Bon dia a tots, alcalde de Benaguasil, membres de la Corporació Municipal, president de la Unió Musical de Benaguasil. Avui celebrem, com és propi al mes de novembre, el concert en commemoració a Santa Cecília, patrona de la música. Com tots els anys, i enguany amb tota normalitat, dediquem un concert a la nostra patrona. Enguany, a més, aprofitem l'ocasió per fer homenatge a una persona molt volguda per aquesta societat, com va ser Enrique Roig Cuenca. En aquest concert es van interpretar obres molt diverses, com el Pas doble a mi madre, de Roque Baños, que ja heu pogut escoltar. I a continuació seguirem amb John Williams in concert amb els arranjaments de Paul Lavender, Momento Morricone de Ennio Morricone, Nuevo Cinema Paradiso de Ennio Morricone i Glenn Match About with the Clarinet de Jeff Pennes. Sense més preàmbuls i baix la batuta del mestre Vicent Balaguer Domènech, vos deixa gaudir de la Unió Musical de Benaguasil. Bon dia a tots. Alcalde de Benaguasil, Corporació Municipal, família Ros Castillo, amics, públic en general. Al llarg d'aquestes setmanes, i com a remat final d'avui, com és costum, estem fent la nostra particular celebració en honor a la patrona de la música, Santa Cecília. Però enguany no és una celebració típica, no és una més de les que estem acostumats a fer. En el nostre dinar de fet menor, el nostre xocolata per als més menuts i per als no tan menuts, i totes les activitats que mestres i músics hem desenvolupat al llarg de les últimes setmanes. Enguany cal que fem d'aquest concert un dia molt especial. Un dia per al record. Fem-li homenatge a una persona que també està molts anys unit a la nostra societat i a tots nosaltres. Eixa persona era Enrique Roig Cuenca. Enrique per a tots nosaltres. La veritat és que al llarg de la vida vas coneixent moltes persones, unes que passen desapercebudes, i altres que van deixant a poc la seva empremta en la gent que s'encontren. Bé siga per la seva personalitat, bé siga per la seva manera de fer les coses, bé siga per ells mateix, però al final marquen a cadascú des que estem al seu costat. Doncs bé, Enrique era així, una d'aquestes persones que feia que tot el món parlar de ell. Segurament que si repassem un per un els músics que formen part de la nostra societat, tots i cadascú d'ells tindrà alguna cosa a contar, alguna anècdota, alguna historieta, segur que sí. Però no sols els músics, també comissions falleres, companyies de teatre que passen per aquest auditori i tot tipus d'espectacle que d'una o altra manera han visitat Benaguasil a la seva vessant artística i com a conseqüència han visitat la Unió Musical. Està clar que ningú hagués volgut fer aquest homenatge i tots voldríem tornar a sentir les seves claus baixant per les escales. Però el destí no ha volgut que això fos així. Quan una persona és gran de cor i gran d'ànima, tot el que es passa es queda xicotet. Però des del més absolut respecte, la Unió Musical de Benaguasil
tots i cadascun dels seus membres i jo la seva representació, com he dit molt respectuosament, volem tindre uns xicotets detalls per tal de fer que la seva memòria mai s'oblidi. El repertori que avui estem escoltant no ha sigut triat a l'atzar. Aquest repertori l'hem pensat com si l'haguera fet el propi Enrique. A les obres i pasdobles que considerem que a ell l'haguera agradat sentir. Pasdobles com el Madre, Pan de Soles de León Borricone, Jet Peters, etc. Però, si hi ha un lloc on tothom ubica amb Enrique, és a la sala de control. Allí està, darrere de la finestra. Que difícil. Tot el que passava a l'escenari. Quan estàvem així, a l'auditori, ell sempre estava pendent de les llums, del so, de tot el que passava, i alguna vegada que altra també, en algun concert, li ha tocat fer més d'un efecte des de mirada. Doncs bé, la directiva de l'Unió Musical ha pres la decisió de denominar aquesta sala de control en el seu nom, col·locant a l'entrada aquest retorn que portarà el seu nom per a que tot el món sàpiga qui era Enrique Ros Cuenca. M'agradaria Enrique pujar a l'escenari per poder fer entrega al cielo. David, Lorena, por favor. A més, volem fer entrega d'un xic de detall com a recordatori de la data d'avui, un xic de detall de l'escut de la nostra societat. I a modo d'agraïment també per totes les hores, per tot el temps que ha passat Enrique així a la nostra societat, és simplement un detall, podem fer entregar un gran de flors a Txelo. Bé, a part de tot això, com han pogut veure en el programa, el professor d'harmonia, anàlisi i compositor del nostre centre d'estudis ha tingut a bé composar un pas doble en el seu honor i en el seu nom. I volia fer entrega a la família d'un exemplar d'aquest producte, per la qual cosa crida a l'escenari a Diego Niñero Esteve.
Me toca, no? Bon dia a tots i totes. Soy David, fill de Xero i Enrique, germà de Lorena, i molts amics d'alguns de vosaltres. Aquest matí estem reunits així per dos motius, com ja hem dit, no? Un és honor a la nostra Santa Cecília, digna de celebració i alegria. I l'altre és per un home, mon pare. Allà dalt disfrutava tant com és que jo jugant de xicotet a l'escalestre, cosa que no me deixava molt, veritat, allí sentia poderós, rodejada de la taula de so, de llums, micros, cables, on improvisava amb cara de saber el que feia. Si algú era agraït la meva passió per la música, i això és mon pare, ell no era conscient del que va començar a plantar en mi quan els dissabtes, que despertant-me en el pis de València, feia sonar en el tocadiscos temes de Pol Muriat, Ray Conniff, l'Elmire i, com no, eixe doble LP dels Billys Greatest del 79, que l'ha fet el disc de la Guàpia. Perdoneu que porten a l'esquena, però em sent no obligat, sinó molt agraït i orgullós a aquesta gent, no? La família de la Unió Musical, a tots aquells que en algun moment han coincidit amb mi. Gràcies per omplir tant la vida del meu pare. Gràcies. Tots sabeu que era un gran treballador, perquè mai estava en casa. Sempre tenia alguna cosa a fer. I mai soles, sempre tenia que estar acompanyat, menys quan venies. No sabia dir que no, i la seva vida, sentint un poc gelós, l'heu endolçat, omplint-la de somriures, emocions, grans moments, molta música i fer d'aquesta la seva casa. Ara, ja és hora de retornar el que més el feia característic, no? I ser clauer que portava a pensar sempre al pantaló i que sonava tant pels corredors d'aquest edifici, sinó que perquè aquest clauer continuï sonant, el torne d'on és, on és. Clar que penseu. Papá, te recordaré ahí arriba, con el foco dándote a la cara, donde más te he visto disfrutar. Ahora tienes la sala a tu nombre, que acompañará este edificio y el cariño de toda esta familia que hoy te recuerda con mucha fuerza. Gracias, muchas gracias de todo. Després de les paraules de meu germà, solen quedar-me les gràcies a tots i cada un dels que esteu ací, d'esta grandíssima societat, d'estos grans músics, d'estos grans professors, directors, alumnes, junta directiva i tots els que esteu ací presents. Gràcies per fer-me sentir tan orgullosa d'ell, de mon pare, Enrique, el vostre conserge. Sempre he sabut que era molt volgut per tots vosaltres i avui ho he pogut comprovar. Avui he entès el per què era tan feliç ací i el per què tota la seva dedicació. Gràcies per preparar este motiu homenatge en tant de carinyo. No us podeu imaginar l'orgull que sent com a filla. La veritat és que és inexplicable.
És tan bonic veure així a tots que no tinc paraules per a descriure aquesta emoció. Gràcies de cor per estar així en estos quasi 2 anys de la seva ausència, perquè d'una manera o altra us havem sentit molt a prop. Ojalà poguera haver parat el temps, però després d'estar així, de sentir i de viure aquestes emocions tan plenes, he pogut comprovar que ha deixat huella i el que ha deixat sempre quedarà. Gràcies. Demanem la presència de Vicent Balaguer, que va rebre Gràcies, president. Gràcies, Lorena. Gràcies, David. A continuació, donem pas al regidor de Cultura, don Alfonso Faust Igarra, al excelentíssim alcalde de Benauchil, don Ximo Fernández Castillo, que es dirigiran en les paraules. Bon dia a tots. De forma institucional, des de l'Ajuntament de Benaguasil, però més enllà que dius, no pot ser d'altra forma sumar-se a este homenatge a Enrique. Des de l'any 2003 estem col·laborant directament, assíduament, hem estat en ell contínuament, perquè ho sabeu, tots els actes culturals i events que són importants en Benaguasil, que no se fan a l'aire lliure, se fan en este magnífic auditori de la musical. Des de l'any 2003, junt a Enrique, encara que abans el coneixien i hem estat en ell, han format l'equip l'Ajuntament, junt a ell, preparant tots els events de la forma millor i contínuament desenvolupant l'activitat cultural de Benaguasil. Què dir-vos d'Enrique? Ja han dit tot el que n'ha dit Enrique i se queden curt. És un dia de sentiments que jo sé que ell estarà molt content i molt orgullós de veure-nos així, perquè l'ambient que s'ha creat avui així en aquest auditori és excepcional. Jo poques vegades recordo el que està passant avui així en aquest auditori, en la gent que estem així, en els sentiments, en la música, en la forma de viure este dia. No volguera jo que fora un dia trist, volguera que fora un dia de recordar a una persona
jovial, una persona que ha sigut molt humil, però al mateix temps ha sigut una cosa que ens ha omplit a tots. A l'Ajuntament de Benaguasil, Enrique sempre ha tingut una facilitat, una comunicació, una forma d'expressar-se perfecta. És a dir, estàvem en casa. En Enrique, en la Unió Musical, estàvem en casa. Han sigut molts anys i molts gerents que se consideraven que estaven tots junts en el mateix ambient, en la mateixa casa, en la mateixa cosa. Enrique fou molt important per tot això. En això, com dic, en la seva humilitat, en la seva facilitat. Com han dit, ell vivia així. Ell era feliç així, se notava en cada acció que feia. No tenia temps, el temps per a ell no passava així. Què dir més? És a dir, el que estava clar és que des de l'Ajuntament volíem formar part d'aquest homenatge i per no estendre'm més, dir que és un dia de molts sentiments, i és un dia molt especial per tots. Gràcies. Moltes gràcies a la Unió Musical, als músics, al director, al president, a tota la junta directiva. Gràcies a tots vostès per estar així. Perquè avui és un dia d'apreciar les coses bones, d'apreciar les bones persones, d'apreciar el millor que tenim en un poble com Benaguasil. I és un dia de resquemor, perquè viatges te fa falta dir aquestes coses a la persona, als ulls, en la vida, per a donar les gràcies a aquelles persones que se volquen d'una forma molt especial. No en la Unió Musical, en tot el poble. Avui han tingut ocasió de sentir unes peces d'esta Unió Musical. Què seria Benaguasil si no sabem entendre i valorar el que tenim? Tenim una Unió Musical extraordinària, amb un president, un director, una junta directiva i uns músics extraordinaris. Si desaparegueren, de què serviria tindre que, quan no n'hi ha ningú músic en aquest escenari, donar-li res? La vida a viatges no és justa. I Enrique mos abandona massa pronto. Mos abandona quan ningú se ho esperava. I Enrique vivia per la Unió Musical i per la seva família. Vivia per tots els seus amics. I vivia perquè, a més, estava rodejat, i ell ho sabia, de persones que l'apreciaven. Avui és un dia per a dir-ho en paraules altes i en un to fort. Avui és un dia per a dir-te, Enrique, que des d'ací tots els que estem, tots els que s'han donat cita, estem per dir-te que eres de les persones més valorades que n'hi ha en este món. I jo sé que mos sentiràs, i sé que a més de sentir-nos, podries estar així per a que algun dels músics més major intentara agarrar, ficar-se en tu li contestaries i es començaria a obrir i robar al final i serien tots somrient. No és fàcil. No és fàcil, però jo vull que en Benaguasil, que són 12.000 persones, on hi ha molt bones persones, jo vull dir que hi ha persones extraordinàries. Vull manifestar que hi ha persones que sobreïssen, però no sobreïssen per ser les millors en càlcul matemàtic, no. Sobreïssen per la seva humanitat, per la seva humilitat, per la seva empatia i sobretot perquè donen. I les persones, quan tenen aquesta capacitat de donar, quan tenen aquesta facilitat per entregar-se
a la dona, als fills, als músics, als veïns, als amics, són molt valorats. Tenim que valorar-los. I al final són tan valorats com després, en el nostre record, són recordats en moments especials. Avui és un dia d'estos, un dia en què públic, músics, família, ajuntament, directiva i poble de Benaguasil recorda a una de les seues millors persones, Enrique Roig. I des de l'Ajuntament de Benaguasil donem les gràcies a la Unió Musical per permitir-nos unir-se a este acte. I miren vostès, si el temps i la vida fora just, tindríem que haver-ho fet fa uns anys. Ara, nosaltres, tots els que estem ací, sabrem que hem intentat ficar a Enrique on ell es mereixia i mai pensava que anava a donar-se, perquè ell mai pensava que anàvem a fer una cosa com aquesta. Així que tots els que estem ací, tots els que estem al costat teu, Enrique, va per tu, el millor que n'hi ha és un pasodoble dedicat a Enrique, la nostra memòria i la nostra alegria a recordar a una extraordinària persona com Enrique Roig. Moltes gràcies. A la família d'un pergamí que diu que l'Ajuntament de Benaguasil vol recordar tot el treball i dedicació que de forma admirable i en tota la humanitat i extraordinària atenció ha fet Enrique Roig Cuenca durant els 30 anys que ha dedicat el seu temps a la Unió Musical de Benaguasil, treballant incansablement per el bé i la prosperitat de la societat musical. Tanmateix, vol ressaltar el professionalisme demostrat durant tots els anys de dedicació, demostrant vocació de servici, responsabilitat i competència en les seves funcions. De Benaguasil a la família de l'Ajuntament fa en ocasions comptades. I és fer... L'Ajuntament no pot parlar, parlem a través de les persones i parlem a través dels documents oficials que fa l'Ajuntament. L'Ajuntament de Benaguasil ha volgut sumar-se a aquest acte de reconeixement i pública manifestació de les qualitats d'un gran home d'aquest poble i per això aquest document oficial transmeteix la nostra voluntat d'agraïment, d'admiració i, sobretot, d'agraïment per les seues grans qualitats humanes.
m'agradaria compartir uns xicotets records personals que tinc d'Enrique. Jo començava a ser mestre, estava envolgut a casa, que és la Unió Musical de Benaguasil. Ja estava als mandos d'aquest edifici d'Enrique. Cridant que no li faltara a ningú mestre qualsevol cosa, que li fera falta. Va formar part de la meva etapa com a mestre, i sempre que la recorde, apareix Enrique fent algo per mi. Me'n recordo quan jo ja estava treballant allà fora del poble, que li cridava perquè em buscara en l'arxiu, preparar i fotocopiar alguna partitura que em feia falta per a la meva feina. Però quan venia al poble a reperar-la. De primeres sempre em deia que no podia, que tenia molta feina i no pot ser, que no m'ho podia fer. I quan arribava així, em deia: Salva, ahí tens el temps de manares, ahí ho tens. I sabia. Però la imatge que més tinc al pensament és quan passava molt el temps sense veure's i de sobte es veia. Se li il·luminava la cara. Al veure'm em deia: Estàs per ací? Sí, Enrique, ha vingut este cap de setmana. I em donava la mà o alguna pas. Sempre he notat que s'alegrava molt al veure'm, i la veritat és que jo hi també. Amb el permís de la família, per a mi Enrique no se n'anava. El recordo en cadascun dels llocs d'aquest edifici, a l'oficina, a la sala d'assajos o en aquest auditori, a la banda, caminant a l'escenari, caminant entre els músics, donant algun tatril o alguna partitura, o a la banda, caminant al costat de la bandera, en algun acte al carrer. El veig dins del seu fill David, que ha heredat el ser servicial, ajudar sense cap mirament i fent el que faci falta quan te necessites per qualsevol cosa. Enrique, sols puc somriure quan me'n recordo de tu i donar-te les gràcies per ser partícipe en la meva vida com a músic i mestre. Gràcies, Txell i Lorena, quan vos veig me'n recordo d'Enrique i sempre aquest record em fa somriure. Gràcies, David, per dependre, heredar eixa part que em recorda el teu pare. Gràcies, Enrique, per haver estat. Gràcies, Enrique, per estar en els meus records. Gràcies, Enrique, perquè sempre estaràs en els nostres cors. Gràcies. Després d'aquests moments tan entrallables i emotius, continuarem el concert on per finalitzar podrem escoltar Nimrod d'Edward Elgar i finalitzarem amb el pastor dedicat Enrique Roig, de Diego Niñerola, Esteve.